futbol és un esport en equip que es juga amb els cavalls i és un esport molt de contacte que consisteix en marcar la canasta contrària, però s'han de fer tres passes entre tres jugadors diferents de l'equip. Per això és una manera que tots els jugadors toquin la pilota i consisteix en atacs i defenses, tipus un conjunt entre bàsquet, rugby, una mica remix. Vale, això vermell que els hi posem són les venes i és per protegir el cavall i a part també cada club porta el seu color. És un esport que va començar a Argentina, es deia el pato i era típic de rural d'allà amb un ànec corrents i després va passar cap a França i allà es va fer ja més el reglament, més una lliga, que allà és on porten més temps i és on està la lliga més forta i després va començar a entrar aquí cap a Catalunya i cap a la resta d'Espanya. El meu entrenador, un dia jo feia salt i un dia em va dir per què no proves el horseball? Perquè ell ja jugava amb els grans i em va dir va, prova-ho. M'agrada que és més de companyerisme, després has de tenir molta confiança amb el cavall perquè arriba un moment que va sense mans i has de tenir molta confiança i no sé, la sensació d'estar amb un animal i tot m'agrada i sobretot els companys, que puguis estar en grup, que no és tan solitari, que vas, saltes i tornes. És més en equip i pots fer amics i tot. La diferència, per exemple, amb la doma o el salt és que aquí és un equip. Si una falla, fallen totes. Si una ho fa bé, totes ho fan bé. I és una satisfacció que és molt, no sé, a mi m'agrada més que no el salt, que saltes, ho fas tu bé i ja està. Tres de l'equip, la Júlia, l'Anna i jo, vam començar des de petitones. I després a poc a poc va entrar la Mireia i aquest any ha entrat la Roser. I vam dir, per què no fem totes juntes? I l'any passat i aquest ja hem començat a jugar juntes i de moment sembla que anem bé. A mi, per exemple, m'agrada més jugar amb noies perquè és més nivell, més com tu. Més... Si agafes la pilota, saps que a l'estirar tiraràs igual o una mica més. Clar, els nois, ja, quan t'agafen la pilota has de fer més força i és diferent. És un binomi, aquest esport és un binomi. Si tens un mal cavall, tu no faràs bon paper. I si el jugador és dolent, el cavall, per molt que sigui molt bo, és un binomi. Per tant, igual que treballem nosaltres el físic, ells també l'han de treballar. I per tant, és una unió que ha de funcionar. Ens agradaria molt més que tinguessin en compte les noies, perquè des de sempre ha sigut els nois. La selecció sempre ha sigut mixta, però sempre han anat només nois. I doncs, ens agradaria que ens potenciessin també en seleccions, campionats i tot, que ho tinguessin en compte.